La construcció del Camp Nou. L'any 1953, el Barça ja era més que un club. Era una gentada de por. Tothom volia veure el Barça d'en Kubala. I el vell camp de les Corts es quedava petit i jugar-hi a futbol era molt difícil. El president Francesc Miró Sans va impulsar la construcció d'un nou estadi i li va encarregar el projecte al seu cosí, Francesc Mitjans. Ambdós... Collons, a les Corts ja no s'hi cap. En Kubala és un ídol de masses i allà on va, omple. Vital! I Cosí, no em toquis, No em toquis! Necessitem un nou estadi. doncs tinc un nou projecte que t'encantarà. Tachan! Què és això? Què és un tortell de Reis? I a qui li toca la fava, què? Paga tot l'estadi, no? Vale, ja pensaré una cosa més normaleta. Així doncs, el mes de març de 1953 es va col·locar la primera pedra del nou estadi. Bé, ja han posat la primera pedra. Demà la segona. Em temo que no, ens hem quedat sense quartos. Tranquil, que no estamos tan mal. Requalificarem les Corts. Per aconseguir diners pel nou estadi, la directiva va haver d'entendre's amb el règim franquista. Gracias por venir, señor gobernador. Gracias. Siéntese, por favor, siéntese. ¿Y así qué? ¿Qué dice el generalísimo? ¿Recalifica o no recalifica? El caudillo ha dicho que... recalificas. ¡Hala! ¡Y arriba! ¡España! ¡Y viva ¡Franco! Bien. Pero no se hagan ilusiones, que este equipo suyo no va a ganar una Copa de Europa en 40 años. I així va ser com 4 anys després s'inaugurava el nou estadi del Barça. Què et sembla? Preciós! El lloro! Tu, Kubala, aquí sí que hi caben tots els teus seguidors, No hi caben. I així van néixer els vídeos de caigudes tontes.